Noves responsables al capdavant de l'Escola Bressol Alzina. A finals del curs passat, Mònica Bosch va assumir-ne la direcció, formant equip de forma col·legiada amb Anna Ors, que s'ha fet càrrec de la coordinació. Ors, que ja havia estat coordinadora 8 anys, i Bosch mantindran la línia pedagògica i els mateixos projectes dels darrers anys, tot i que ja tenen planificada alguna iniciativa diferent. Pensem que totes hem de passar per la direcció, perquè és un aprenentatge important a l'hora de treballar, a l'hora de conèixer millor l'escola. Quins projectes? En tenim molts. El que passa és que tenim 4 anys i de moment el primer any volem aterrar, fer-nos l'escola nostra, que a veure, portem molts anys aquí treballant, però una cosa és com a educadora i l'altra és com a direcció. Projectes com l'Alzina Solidària o l'Hort es mantindran i potser se n'afegirà algun de nou en un curs i una nova etapa directiva que durarà 4 anys. Aquests dies el centre acaba el període d'adaptació dels infants. En total, la llar d'infants acull una 70ena de nens i nenes. La 70ena està molt bé, encara n'hi caben alguns de lactants i de 2 a 3. Aquest any, com que el 2-3 és gratuït, pensàvem que tindríem molts alumnes, hem tingut bastants. Tenim 3 aules, no estan plenes, encara hi ha places vacants. La incorporació d'una nova aula de 2 a 3 anys fa que la ràtio s'hagi esponjat, amb línies d'una 15ena de nens i nenes. Tot plegat amb una gran novetat afegida en aquest inici de curs, la desaparició de les mesures Covid. Una ben evident, totes les famílies poden entrar per la porta principal del centre.